Primer, fes l'higiene de mans. Per començar, estimula el pit fent-hi un massatge. Col·loca els dits en el pit i pressiona cap a la paret toràcica, dibuixant cercles. Després d'uns segons, canvia el segment del pit, així fins a rodejar-lo completament, dibuixant una espiral de la zona més allunyada cap a l'areola. Llavors, passa la mà pel pit de dalt a baix, amb una lleugera carícia. Fes el mateix per tot el pit. Finalment, agita suaument els pits mentre t'inclines una mica cap endavant. Després del massatge d'estimulació, comença l'extracció manual. Dibuixa una C amb el polze i 2 dits i col·loca'ls en el pit, allunyats del mugró entre 2,5 cm i 4 cm. Pressiona el pit cap a la paret toràcica i després roda els dits, traslladant la pressió de darrere cap endavant. Repeteix rítmicament. Col·loca, pressiona, roda. Ves girant els dits per extreure la llet de totes les parts del pit. Per recollir les gotes de calostre, pots utilitzar una xeringa com es veu a la imatge. Si et sembla més senzill, pots col·locar una cànula a la xeringa i que algú t'ajudi a recollir les gotes aspirant-les.